Vaja, Simó, quina manera de rebre les visites. És que no t'esperava. Ah, no, i jo que me pensava que anaves tan sexy per jo. Has vingut a cercar l'Helena, no? Sí, tenim hora a l'esteticista. I com que la teva dona no vol conduir, l'he de dur jo. Però mira, millor, així anant plegades, sempre és més entretengut. Per cert, com està en Helena? És en el bany, perquè no hi vas? Bé, la veritat és que he vingut un poc abans per xerrar amb tu. I d'avui no tinc gaire xerrera. I què ha passat? Ho sabut amb la tevarea? I tu amb el teu amo? Com va el vostre matrimoni? Beníssim, mos estimem molt. I d'haver alerta, perquè ja se sap. Els homes, en arribant als 50, s'han de vigilar, les jovenetes. Per cert, què nom, la secretària del teu amo? I això qui té a veure ara? N'ha Brigitte, és fantàstica. És sueca, no es va? No ho sé, no la conec. Ah, no ho saps, no la coneixes. El nostre matrimoni és ideal. I totalment és de no l'Helena i jo? Nosaltres no hem tingut mai cap crisi. Pitjor per tu, perquè després de les crisis, focs d'artifici, ja m'entens. Que bé, vols dir que tot s'ha arreglat? Mira, Cuca, només t'ho diré una vegada. N'Helena i jo vivim una segona lluna de mel. I no vull que m'amaregis amb metge farderies. Mem, quina hora s'ha fet? Hora de partir, segurament. Helena! Hola, Clara. Com estàs, amor? Bé, el meu secretari el coneixes? Els equipatges han arribat? Sí, fa 2 hores i 35 minuts. Com està el Bruno? Bé, fins ara. De què coneixes la dona de l'hotel? De venir aquí. No. Sou amigues. Està prohibit? De què us coneixeu? Van tocar juntes. Per què ho has fet? Només seran 6 o 7 hores. Després et deixarem anar. Què em voleu fer del violí? I si m'hi nego? Matarem el Bruno.